Senyores i senyors, iniciem aquest acte amb un sentit record per a totes les famílies que des d'ahir estan patint les terribles conseqüències del temporal a València, així com a d'altres territoris de l'estat espanyol. I en record de totes les víctimes, us pregam un minut de silenci. Senyores i senyors, amb tots vostès, Júlia Mèrida. Bon vespre, amics i amigues de l'Editorial Moll. Ens plau donar-vos la benvinguda a un acte tan especial, perquè, uau, 90 anys no se celebren tots els dies. L'Editorial Moll és més que un editorial. És un segell històric associat a la literatura, el coneixement, l'entreteniment, la formació i la reivindicació de la llengua catalana com a element central de la nostra identitat com a poble. Avui viatjarem fins l'any 1934, moment en què un filòleg menorquí, fincat a Mallorca, decideix donar forma als seus somnis i crea una editorial emblemàtica. Avui celebram 90 anys i ho fem amb el desig de recordar el camí recorregut, els bons i els mals moments, com la guerra i la postguerra, o aquell punt de no retorn en què estava en joc la desaparició per sempre de l'Editorial Moll. Abans d'emprendre aquest viatge, però, cal dir que si l'Editorial Moll és aquí, viva i xalesta, celebrant 90 anys, és gràcies a l'actuació decisiva l'any 2015 de la institució Francesc de Borja Moll. Avui, amb uns socis i un equip al capdavant que se l'estima i vetlla per la seva gestió, és just i necessari que aquest sigui el punt de partida del viatge que vos proposam. Benvinguts i benvingudes a la festa dels 90 anys de l'Editorial Moll. Després de 80 anys d'història, l'Editorial Moll, tot un referent de la cultura a les Illes Balears, tancava les portes l'octubre del 2014. Quedava en procés de liquidació tot el seu patrimoni, inclòs el Diccionari Català-Valencià-Balear i les populars rondalles mallorquines. El llegat del lingüista i folclorista Antoni Maria Alcover i del seu deixeble, el filòleg i editor Francesc de Borja Moll. Vaig viure molt a prop i recordo tota la gran immensitat de volums que hi havia en aquella nau i que estaven a punt de perdre's. Era un sentiment de pèrdua i de pensar que això no podia passar. A començaments del 2016, un grup de persones vinculades a la cultura crea la institució Francesc de Borja Moll, que adquireix els actius de l'antiga editorial amb l'objectiu de donar-hi continuïtat. La institució Francesc de Borja Moll neix d'una rebel·lia, perquè tota una sèrie de persones varen considerar que no podien consentir que una editorial a Mallorca, en català, amb 80 anys d'història, desaparegués com si res. Com si a Mallorca no li importàs. Com si a la llengua catalana li fos igual. La primera iniciativa de l'entitat és la reedició dels 28 volums de les rondalles, recollides per Alcover al segle XIX i que tornaran a les llibreries aquest Sant Jordi. La nova institució Moll també es proposa actualitzar el Diccionari Català-Valencià-Balear, una obra que comprèn més de 160.000 paraules amb el seu origen etimològic i les seves equivalències dialectals.
en un moment en què encara no hi havia Institut d'Estudis Catalans, encara no hi havia gramàtica catalana, encara no hi havia gairebé les eines que una llengua necessita per viure en una societat contemporània, Antoni Maria Alcover va llançar la lletra de convit per recollir totes les rodes d'idioma en un diccionari. Moll va continuar la feina d'Alcover fins a la publicació del desè i últim volum del diccionari, el 1962, el projecte de tota una vida. D'aquí va sortir, d'aquest gran cabal de 10 milions de fitxes, que estan ordenades alfabèticament, d'aquí va sortir la redacció del diccionari dels seus 160.000 articles. Qualsevol persona que s'acosti a les rondalles mallorquines trobarà un món meravellós d'històries i un món meravellós de llengua que val la pena endinsar-se. Aquestes expressions moltes vegades o s'han perdut o estan a punt de perdre's, i en canvi aquí estan no només com una cosa científica, sinó que estan plenes de vida, no? I la rondalla ja està acabada. Feren ses paus i visqueren molt d'anys plegats en salut i alegria. Si no mos tornem a veure plegats aquí, que mos hi vegem a la glòria. I encara són vius, si no són morts. La institució Francesc de Borja Moll la creen 65 persones que posen doblers de la seva butxaca. Amb quin objectiu? Donar continuïtat a l'editorial i projectar-la cap al futur. Amb quines prioritats? Primer de tot, mantenir unit i viu el catàleg de 645 autors, el més ampli en català a les Balears. En segon lloc, reprendre les sèries de llarga durada, com són les obres completes. I per acabar, tenir cura dels 3 tresors, en paraules del mateix Moll: el diccionari català-valencià-balear, el cançoner popular de Mallorca i les rondalles mallorquines. L'1 de desembre de 2015 és una data clau. És el moment en què la família Moll signa la cessió dels drets d'explotació de totes les obres de Francesc de Borja Moll en exclusiva a la institució Francesc de Borja Moll. A continuació, escoltarem el testimoni de Francesc Homs, el primer president de la institució i peça clau en aquell rescat. Bon vespre, una salutació a la família Moll aquí presents i a tots els amics de la institució Francesc de Borja Moll. President Carles Duarte i director Antoni Mir de la institució, voldria en primer lloc expressar les meves felicitacions per organitzar aquest acte de celebració dels 90 anys de la fundació de l'editorial Moll. És molt pertinent i oportuna. Enhorabona per la iniciativa. L'any 1953 la meva família i els meus pares van aterrar a Mallorca i vam tenir el goig de conèixer la família Moll, Francesc de Borja Moll i Francisca Marquès. Jo era molt petit i vaig tenir la sort també de conèixer potser els seus fills, més l'Aina, el Francesc i la Dora, no tant els altres. Però voldria en aquest acte d'avui expressar la meva reconeixement, la meva admiració per aquesta il·lustre família, que ha fet una magnífica i imborrable contribució a la societat de Mallorca i a la seva cultura. Quan a primers de l'any 2015, enmig d'una crisi editorial general i una crisi econòmica al país, l'editorial Moll va entrar en concurs, se'm va demanar que intentés ajudar. El concurs estava en els jutjats de Barcelona, de la mà d'en Francesc i de l'Antoni Mir, se'm va demanar què podíem fer. Bé, en aquell moment vam tenir la iniciativa de crear la institució Francesc de Borja Moll, una associació privada en la que jo voldria avui en aquest acte agrair a tots aquelles mallorquines i mallorquins i catalans que us vau associar en aquesta iniciativa i us vau vincular, perquè gràcies a aquella petita vinculació que es va fer a nivell individual, l'associació va poder presentar una oferta en els jutjats i el jutge va resoldre donant-nos tots els actius i els drets de l'editorial Moll. I per aquí va començar el tancament d'una vàlvula que ha permès arribar fins on avui estem. Vull donar-vos les gràcies perquè aquell va ser un moment molt crític perquè s'esbarlés
plenament una trajectòria d'una editorial Moll que havia fet molt a la cultura i que havia fet molt per les illes, i per tant amb aquesta iniciativa es va salvar un gran patrimoni cultural i es va donar continuïtat a la seva trajectòria. La Baula va lligar la cadena que s'havia trencat i des de l'inici Antoni Maria Alcover, l'editorial Alcover, Francesc de Borja Moll, l'editorial Moll, després a través de la institució Francesc de Borja Moll es va poder donar continuïtat en aquella trajectòria i posteriorment es va crear la nova editorial Moll, que és l'entitat que ha estat gestionant els drets, ha tornat a editar moltes obres, entre elles doncs, les rondalles i moltes altres, i s'està continuant la feina que havia fet inicialment tots els anys anteriors l'editorial Moll. Felicitats, Antoni Mir, per la feina que esteu fent. Carles Duarte, felicitats per rellevar-me amb la presidència d'aquella etapa, no? Jo estic amb vosaltres, sóc membre de l'associació i estic amb vosaltres i us apoyaré. És a dir, ho tornaria a fer si en algun altre moment ens entrebanquem i se'ns trenca una baula. Jo us vull dir que us animo a que en un moment tan complicat com l'és l'actual, una editorial amb aquests valors que té i amb aquest llegat que té és molt rellevant. És molt rellevant per les illes, per la cultura, i que us animo a que continueu editant llibres, que continueu fomentant la cultura. I en aquest sentit hi ha un gran paper a desenvolupar enmig d'una societat tan tecnificada, no? Per tant, us animo a continuar treballant en bé de la cultura, en bé de les illes, en bé de les Balears i desitjar que arribem a celebrar els 100 anys, que espero poder-ho celebrar amb tots vosaltres, no? Una abraçada a la família Moll aquí present i a tots vosaltres. Fins aviat. L'any 1934, i per protegir el llegat d'Antoni Maria Alcover, neix l'editorial Moll. Tal com recorda Francesc de Borja Moll a les seves memòries, en referència a Alcover, la seva malaltia era un perill per a la continuïtat de l'obra. Si ell moria sense haver-la assegurada, el diccionari quedaria inacabat i la magnífica biblioteca seria venuda i dispensada entre els llibreters de vell. Havia nascut l'editorial Moll, amb les rondalles i el diccionari, i una nova col·lecció, Les Illes d'Or, que 90 anys després continua viva amb un total de 170 títols. El seu fil conductor, temes i autors illencs. La seva finalitat, crear més oferta i més lectors en català. No perdem de vista que 2 anys després d'aquella fita va esclatar la Guerra Civil i Moll, com tot el món cultural, hagué de sobreviure per pura adaptació. Va ser aleshores quan va detectar l'oportunitat d'editar els manuals Moll per a l'estudi d'idiomes que van tenir una gran acceptació. Crida l'atenció l'habilitat de Moll per explicar, amb senzillesa, allò que va dur a terme en el context d'una complexa i llarga etapa. Escoltem-lo. Vos, a part de la vostra feina com a lingüista i el diccionari, teniu l'editorial, teniu una llibreria, segons em dèieu l'altre dia, però sobretot el que és molt important és la feina que heu fet a l'editorial en les diverses col·leccions. Com us ho heu fet per finançar tot això? Ho hem fet... Soc equilibrista, sí, de natural. Ha estat allò de no voler mai treure el peu fora del llençol, com diuen. És a dir, de no allargar-me massa en les possibilitats, calcular les possibilitats. I, gràcies a Déu, ha estat una cosa modestíssima sempre i que m'ha permès anar tirant. És clar que si hagués hagut de viure de l'editorial de llibres catalans no hauria viscut. Però vam enfocar altres camins, per exemple, llibres de text, meus i de la meva filla, de l'Anna, i això ha estat una base econòmica que ha permès de fer els llibres catalans. Si mantenir l'activitat econòmica d'un editorial ja és un repte per si mateix, fer-ho en català, en temps de guerra, encara ho era més. Durant els 3 anys de guerra, l'editorial va publicar 3 volums de les Illes d'Or i 3 fascicles del diccionari. Les dificultats en la censura d'obres purament literàries començaren a la postguerra, quan el govern es va instal·lar a Madrid. La veritat és que això de començar a editar l'any 1934 i trobar-se 2 anys més tard amb una guerra civil que dura 3 anys, i
impertèrrit, fins i tot durant la Guerra Civil, va seguir publicant llibres fins que li van dir, fins aquí hem arribat. Tot d'una que van comandar des de Salamanca i des de Madrid, se va acabar de publicar. Però, en canvi, van haver-li de dir que s'aturar, sembla paraula. Que l'any 38 encara va publicar arrodiments de la gramàtica normativa, per exemple, que llavors, després de la guerra, li van prohibir, la van retirar. El que passa que ell se'n va guardar uns exemplars, així mateix. La postguerra va ser un període crític per l'edició en català, però també un moment decisiu per a la trajectòria de l'editorial Moll, que reinicià la publicació d'obres d'autors vius el 1943 amb El somni encetat de Miquel Dols. No obstant això, és important remarcar el gran esforç de Francesc de Borja Moll entre els anys 1949 i 1962, quan impulsà una gran campanya de finançament per tot el domini lingüístic català i que van permetre la culminació d'aquesta obra monumental que és el Diccionari català-valencià-balear. No van ser moments fàcils per a la població catalanoparlant. A tall d'exemple, podríem destacar una conferència pública celebrada a Barcelona el 1956 i que va ser interrompuda per la policia. A Barcelona, en 1956, em sembla que vau deixar una conferència inacabada. Sí. És que hi parlava de Menéndez Pelayo i la llengua catalana, per cert. Era una cosa ben innòcua. Cada any donava una conferència de primavera, que dèiem, i eren les primeres que es donaven en català. Però aquest any sabeu que algú va bufar en el govern civil, que això era rojo separatista, una cosa semblant, i va venir la policia a dir que havia d'acabar en castellà. La conferència ja estava armada, més de la meitat, i va dir, ha de terminar en castellano. I jo em vaig girar al públic i vaig dir, la conferència ha terminado. Efectivament, se va acabar en sec i hi va haver un esbalot que no hi hauria hagut si no haguessin vingut a molestar aquests senyors. Què hi farem? En aquests moments, l'editorial i la institució Francesc de Borja Moll treballen en la nova digitalització del diccionari perquè els usuaris puguin accedir a tot el seu potencial de consulta amb les eines tecnològiques d'avui. La doctora i catedràtica en Filologia Catalana de la Universitat de Barcelona, Maria Pilar Perea, dirigeix aquest projecte. Amb tots vosaltres, la doctora Maria Pilar Perea. Bé, bon vespre. És un plaer ser aquí i sobretot per celebrar aquest 90è aniversari. Clar, jo què els puc explicar en relació amb el Diccionari català-valencià-balear? Perquè és una obra magnífica, una obra que, de fet, no té parangó amb altres llengües romàniques. Però llavors, per què fem aquesta nova digitalització del Diccionari català-valencià-balear? Bàsicament perquè una obra en paper és una obra tancada. És una obra que té una vida i que, de fet, el diccionari, com a obra tancada que és encara molt actual. Però què convé per a aquest diccionari per fer-lo no només una eina actual, consultable, sinó una eina de futur? Òbviament, jugar amb les noves tecnologies, amb totes les, diríem, novetats que ens ofereix aquesta nova tecnologia, que és, diríem, els recursos informàtics i ser presents a internet. És cert que el diccionari, a través d'un conveni l'any 2000, sí que es va digitalitzar i és consultable a través de l'Institut d'Estudis Catalans. Però el que nosaltres pretenem és fer una consulta encara més exhaustiva, encara més completa. De fet, que l'usuari pugui triar el que vol veure, perquè si nosaltres agafem una entrada del diccionari llarga i cerquem, per exemple, els refranys, doncs hem de resseguir tota l'entrada. El que a nosaltres ens interessa, si ens interessa els refranys, és anar a mirar justament aquella part. El que és la digitalització també implica, d'una banda, el marcatge temàtic, per exemple, que ara no existeix, però a nosaltres ens pot interessar, per exemple, el llenguatge jurídic. Doncs bé, tindrem una pestanya on, si accedim al llenguatge jurídic, podem trobar totes les entrades relacionades amb això. És més, el Diccionari català-valencià-balear és un diccionari de diccionaris. Pot ser un diccionari de frases fetes, pot ser un diccionari, en el cas d'etimologia, és un diccionari també de gentilicis, de noms de persona, de noms de lloc. Fins i tot és un diccionari lul·lià,
perquè hi ha moltes referències a les obres de Llull. Això és el que nosaltres pretenem amb aquesta nova digitalització o nou marcatge del Diccionari Català-Valencià-Balear. Aprofitar, evidentment, tots els recursos. I els recursos que ofereix no solament és cercar a dintre dels materials existents, atès que hi ha aquestes tecnologies que són pròpies, i també tenim tanta informació en el diccionari, el que volem fer també és fer-ne la cartografia. El que és la fonètica, per exemple, que hi ha un marcatge de les localitats, ens permet fer mapes. Això l'usuari podrà fer mapes a partir de les cerques que vulgui fer. I també el que volem fer és posar-hi els requeriments de la síntesi de veu, de manera que la fonètica puguem sentir-la alhora en veu masculina i femenina, per ser, diríem, d'alguna manera, presents els dos gèneres. Jo recordo que quan el Diccionari Català-Valencià-Balear és una obra, diríem, excel·lent, una obra, diríem, esponerosa, si llegim, per exemple, Un home de combat, vostès ja saben que Francesc de Borja Moll en va fer la biografia d'Alcover, hi ha un moment que diu, que explica com a títol, l'obra del diccionari encara és viva, perquè era aquell moment que semblava que anava una mica a la baixa perquè hi havia hagut el trencament amb l'institut, però malgrat tot hi ha un epígraf que diu l'obra del diccionari encara és viva. Nosaltres, 90 anys després d'aquesta creació de l'editorial Moll i gràcies també a la institució Francesc de Borja Moll, podem dir que el Diccionari Català-Valencià-Balear encara és viu i que té un futur esplendorós i esponerós per endavant. Moltes gràcies. Vos considereu que 1962 és l'any de la victòria i no 1939 com ens van fer creure els franquistes? Home, jo l'any 39 no vaig tenir cap victòria, francament, però la vaig tenir l'any 62 que vaig acabar el diccionari, que per mi era l'objectiu de la meva vida. Quants anys hi vau estar treballant? De l'any 21 fins al 62. 41 anys i després encara 4 anys de propina per reeditar els 2 primers volums. O sigui, 45 anys treballant amb el diccionari. Sí, una videta. I cada dia, a més. Cada dia, quan podia, perquè jo havia de guanyar les sopes amb altres coses, perquè amb el diccionari no hi havia res a fer. I quan tenia una hora disponible la dedicava al diccionari, si en tenia 2 n'hi dedicava 2, i així anàvem fent. A més, tenia un equip que treballava amb vos. Vaig tenir ajudants, bons ajudants. A part de que les fitxes les feien diferents col·laboradors, molts col·laboradors feien les fitxes de la literatura, dels diferents documents, però després vaig tenir els darrers anys la sort de comptar amb la col·laboració de Manuel Sánchez Guarner, que em va ajudar moltíssim perquè és un home molt preparat i que me facilitava la feina de redacció. Una altra fita important en la història de l'editorial Moll va ser la creació de la col·lecció Raixa el 1953. Francesc de Borja Moll la va fundar amb l'objectiu de publicar temes generals i obres d'autors de tot el territori de parla catalana. A aquesta col·lecció s'hi va afegir els treballs i els dies dedicats a l'assaig. Les 3 col·leccions, les Illes d'Or, Raixa i els treballs i els dies, continuen vives i actives fins avui. Des del 2016, la nova editorial Moll ha publicat 7 volums de la col·lecció Les Illes d'Or, 17 volums de Raixa i 10 volums dels treballs i els dies. No ens oblidam, tampoc, de la col·lecció de poesia Belenguera, ampliada amb 14 noves aportacions. A més, es varen reprendre després de 13 anys aturades l'edició de les sèries de llarga durada a bon ritme, les obres completes de Moll, un volum cada any, les obres completes d'Alcover, 2 volums cada any, i les obres completes de Gabriel Alomà, un volum cada any. El 2022 es va completar una altra obra monumental, l'edició comentada de les rondalles mallorquines, a càrrec de Josep Antoni Grimalt i Jaume Guiscafreu. El professor Grimalt ens va deixar fa poques setmanes i l'enyoram des del primer moment que se'n va anar. El seu treball rigorós i la seva passió van fer que les rondalles es fessin estimar. En agraïment, és just i merescut que rebi un fort aplaudiment. A mi, en el meu inconscient, hi pesava un sentiment d'agraïment en Alcover per les bones estones
que me va proposar la plec. La plec va alegrar la meva vida d'infància. És a dir, així com altres nens passaven més gust d'anar a jugar a bandidos, a mi m'agradava més anar a la biblioteca a llegir rondades. I eren els moments més d'aventures, més feliços de la meva infància. Jo era una nina magra i els altres lots sempre me guanyaven i jo allà de dins me trobava molt bé. I aquest agraïment cap a la plec podria haver estat un sentiment d'impuls per dedicar-li una feina que, tot haver de dir, m'he passat moltíssim de gust de fer-la. N'hi ha que s'han sacrificat, però jo no m'he sacrificat gens una mica. M'ho he passat bomba preparant la plec. Des del 1962, Josep Maria Llompart va assumir la direcció literària de l'editorial Moll, una responsabilitat que ha exercit durant 3 dècades, un terç de la vida de l'editorial. Durant aquest període, Llompart es va convertir en una de les figures clau per a la promoció i difusió de la nostra literatura. L'any que ve, el 2025, serà l'any Llompart, en commemoració del centenari del seu naixement, i estem molt contents de poder anunciar que dins aquest any tan especial, l'editorial Moll publicarà el primer volum de les seves obres completes, dirigides per Cèlia Riba. Entre la dècada dels 80, 90 i 2000, l'editorial Moll va continuar publicant i ampliant les seves col·leccions. Arribats a la segona dècada dels 2000, ja havia publicat més d'1 miler de títols en més de 40 col·leccions, creant així el catàleg més gran d'autors i llibres en català de les Illes. A la pantalla veiem fotografies de l'equip editorial, entre ells Joan Llinàs, que va treballar a l'editorial des dels 14 anys. Ell era qui s'encarregava de l'administració. Amb la creació de la nova editorial Moll, va continuar sent una peça clau en l'empresa, igual que Toni Moll, net de Francesc de Borja Moll, que encara continua treballant-hi. Una altra de les seves netes, Susana, va treballar a l'editorial Moll des de 1989 fins al novembre de 2014, primer com a correctora d'estil i traductora i a partir de l'any 2000 com a directora de producció. En aquesta nova etapa continua col·laborant amb l'editorial com a correctora i maquetadora. Amb tots vosaltres, Susana Moll. Un fort aplaudiment. Bé, moltes gràcies. Bé, vull agrair en primer lloc aquesta oportunitat de parlar avui aquí en nom de la família Moll. Quan fa 10 anys vàrem haver de tancar provisionalment les portes, vàrem publicar una carta de comiat, on dèiem: pensam que l'editorial Moll ha tingut un lloc a la nostra petita història i en èpoques difícils per a la nostra llengua i cultura ha contribuït a consolidar-les i a configurar el món cultural de les illes perquè pogués arribar a ser el que és avui en dia. I, sincerament, crec que això és així. Si no hagués existit l'editorial Moll, la nostra història seria diferent. La història de la nostra terra seria diferent. Fa 90 anys, com ja s'ha dit aquí abans, Francesc de Borja Moll va fundar l'editorial per continuar amb l'obra del diccionari Alcover Moll, però també perquè es va adonar de la falta d'oferta literària que hi havia en llengua catalana i per oferir als lectors la possibilitat de llegir en la nostra llengua i als escriptors de publicar-hi. Poc més tard, com també s'ha dit ja, va haver de bregar amb la dictadura i la censura, sempre amb la constància i la perseverança simbolitzada en el seu lema que tots coneixeu, de dura tamen moli, sac sac aventura qua. En aquella època varen néixer les col·leccions Raixa Balanguera, Treballs i Dies, i es va concloure l'obra magna del diccionari Alcover Moll. Tot plegat va assegurar una presència de literatura i cultura en català i no sabrem mai què n'hauria estat durant més de mig segle sense aquesta eina de dinamització i difusió cultural que llavors era gairebé en solitari a les nostres illes, l'editorial Moll. I aquí em permetreu una reivindicació que em sembla més que justa i que ja arriba tard. Es tracta de posar en valor
una persona essencial, però sempre oblidada, la meva àvia. A cada rondalla, a cada article del diccionari, a cada llibre de l'editorial Moll, hi ha un bocí de la vida d'Anna Francesca Marquès Bonet, una vida d'abnegació de qui es va ocupar de totes les tasques importants però no reconegudes socialment, com tantes i tantes generacions de dones al llarg de la història, la criança dels fills i filles, 8 en total, les necessitats bàsiques d'alimentació i neteja, en definitiva, les cures. Tasques de les quals va quedar alliberat el meu avi, com tants i tants homes importants de la història. I així va tenir tot el temps per dedicar-se en cos i ànima a l'empresa que avui assoleix 90 anys. També vull recordar les filles que van contribuir a l'empresa, Naina, na Xisca, na Dora i na Nina. El 1988, com a representant de la tercera generació, jo vaig agafar el relleu de na Nina dins l'editorial. La meva etapa podríem dir que va des de la consolidació fins al declivi i es caracteritza principalment per la implantació de les noves tecnologies, passant de la tipografia a la impressió digital, 25 anys de renovació constant i també d'una major competència al mercat perquè, per sort, s'havia normalitzat editar en català i ja hi havia moltes altres editorials i cada vegada més joves aspirants a escriptors i escriptores. 25 anys també de feina junt al meu oncle Cesc Moll i a tot un equip pel qual també vull tenir avui un reconeixement. Maribel i Loli, Toni López, Toni Galindo, Sandra, en Tià, en Jaume Mateu, en Vicenç i en Joan Montagut, en Miquel Montaner, en Lluís Pérez Carrasco, en Sebastià Alsamora, na Joana Maria, la meva enyorada Matilde, la tia Matilde, també durant un temps els Molls, Carme Moll i August Darder, però especialment, i ja aquí l'hem vist abans a una foto, el nostre cap clar, la nostra consciència, en Joan Llinàs. I, per descomptat, el meu estimat cosí, Toni Moll, que ha estat tota la vida estirant del carro de manera discreta, modesta i incansable. Fa 10 anys vàrem acabar la carta de comiat així. Els llibres formaran part sempre de la nostra vida i qui sap si en el futur ens retrobarem a través de nous projectes literaris. Fins aviat. Anticipant un retorn que per sort s'ha produït. No, per sort no. Sinó gràcies a en Antoni Mir i altres persones generoses i compromeses amb els valors que representava i representa l'editorial. Un grup de persones que primer varen rescatar tot el patrimoni, el catàleg i el lligat Moll, creant la institució Francesc de Borja Moll, i uns anys més tard varen ampliar aquest projecte amb la recuperació del que ara és la nova editorial Moll. I què pot aportar la nova editorial Moll en ple segle XXI? Doncs continuar oferint, com és tradició de la casa, l'oportunitat de llegir i publicar en la nostra llengua. Potser ara està millor que fa 90 anys, però les llengües minoritzades sempre estan en perill de desaparició, i més en aquest món globalitzat i tecnificat. Així que comptam ara amb un equip jove, modern, professional, representat aquí per na Sofia i en Tomeu, que saben aprofitar tot lo positiu d'aquestes noves tecnologies i que tenen la capacitat d'unir un llegat i la vocació de preservar la nostra llengua i cultura amb les exigències de les noves generacions de lectors en una empresa renovada i en projecció de futur. Deixeu-me acabar donant les gràcies a aquest nou equip per donar-me l'oportunitat, després de 10 anys de dedicar-me a altres formes de servei públic, de tornar a col·laborar i formar part d'aquest projecte il·lusionant. Moltíssimes gràcies. Com deia en començar, a desembre de 2015 neix la institució Francesc de Borja Moll, amb Francesc Homs a la presidència. El 2021, Carles Duarte va ser elegit com a president de l'entitat, col·laborador d'Antoni Maria Badia Margarit i de Joan Coromines,
presideix la Fundació Pere Coromines, titular del Diccionari Etimològic i Complementari de la Llengua Catalana i de l'Onomàsticon Cataloniae. És un dels poetes en català més reconeguts del nostre temps i, per cert, una de les seves primeres obres se va publicar a l'editorial Moll. Amb tots vosaltres, Carles Duarte. Bon vespre. Avui és un dia de memòria, 90 anys, que ens duen a evocar absents, persones que han estat determinants en la construcció d'aquest gran projecte. També aquelles que han romàs més en la penombra, tot i ser tanmateix sempre decisives. Avui és, doncs, un moment per mirar enrere, un moment per celebrar que al llarg d'aquests 90 anys tan complexos, tan difícils, ara parlàvem de guerres, de victòries, de reptes incessants, de crisis, al cap de tots aquests anys, des d'aquest bagatge, avui aquest projecte arrelat en temps d'incerteses, arrelats en temps d'incerteses, es projecta amb tota la mateixa determinació que va inspirar els qui la van fundar cap al futur. Ho fa amb energies renovades, amarant-se, enriquint-se de l'aportació del passat i de les noves veus, d'allò que vam aprendre amb molt d'esforç i del que avui aprenem gràcies a les mirades més joves, a les noves tecnologies, a les noves capacitats que el món posa davant nostre, i ho fem amb el mateix entusiasme, amb aquella combinació de ciència i de passió que ens anima, que animava i que defineix el que és avui la institució Francesc de Borja Moll i el que n'estem segurs seguirà sent, continuarà sent-ho durant molts i molts anys. Gràcies, moltes gràcies a la família Moll, a tots els qui ens han precedit, gràcies als qui avui, en un exercici de responsabilitat, des del pas endavant que va fer Francesc Homs i al seu costat l'Antoni Mir, gràcies a tots ells, avui emprenem des d'aquests 90 anys una nova etapa, una etapa que mira enllà i que uneix des del passat, des del present, tot aquell batec que continua ressonant amb força des del cor dels qui la van fundar. Que sigui per molts anys. Passats uns anys de rodatge, la institució Francesc de Borja Moll va decidir que havia arribat el moment de constituir la nova editorial Moll SL. El motiu? Competir en el mercat i garantir llarga vida a l'editorial. Així doncs, en un acte al Gran Hotel de Palma, al desembre de 2019, es presenta el nou equip de producció. Un equip jove, polivalent i compromès. La seva missió era incorporar nous títols, nous autors i nous lectors. Transcorreguts uns anys, continuen la tasca editorial des dels valors del segell Moll i assumeixen la responsabilitat de projectar cap al futur el seu catàleg. Amb tots vostès, Sofia Moisès i Tomeu Canyelles. Hola a tothom. Bé, primer de tot, moltes gràcies a tots i a totes per avui ser aquí, per acompanyar-nos en aquest dia, en aquesta celebració. Celebrem 90 anys, com és lògic, nosaltres en duim menys, aquí, en aquesta casa,
Però, tot i així, puc dir que ha estat molt intens. Supos que en Tomeu està d'acord amb jo. I no és fàcil resumir-ho tot en un minut i tots aquests anys de feina, aquestes experiències viscudes fins avui. Nosaltres ens vam sumar en aquest projecte a final del 2019, com ja s'ha dit, i des d'aleshores puc afirmar que li hem dedicat més hores a la nova editorial Moll que a les nostres pròpies vides. Són coses que passen, no és gaire estrany en un món com aquest, que es regeix per la productivitat, però, tot i així, nosaltres tenim la gran sort de fer el que ens agrada, però, sobretot, de tractar amb persones que són una constant font d'inspiració per a nosaltres, que ens recorden el motiu pel qual aquest bagatge segueix valent la pena cada dia. Per això, per jo és molt important, per en Tomeu també, agrair directament a aquestes persones que ens han depositat la seva confiança, tot permetent que aquesta editorial pugui mantenir-se viva i tingui projecció de futur. A més, al llarg d'aquest camí he pogut reflexionar, entre altres coses, sobre la importància de tots els detalls, des del procés creatiu fins a la producció final, i la necessitat de posar en valor tots els elements i tots els agents que d'alguna manera formen part d'aquesta cadena. És especialment significatiu en aquest context, crec, donar visibilitat en el treball de les dones, que amb la seva dedicació han estat fonamentals per avançar en el sector editorial, i així també ho ha remarcat na Susana. No és només una qüestió de justícia i d'equilibri, sinó una evidència que no fa més que enriquir i que representar el conjunt d'una societat diversa. Aquesta mirada inclusiva i transversal només és possible mitjançant la feina conjunta i la col·laboració. És el que converteix qualsevol experiència en un fet enriquidor i realment revelador. Considerar el passat i aprendre'n d'ell vol dir transformar-lo, repensar-lo i posar-lo en valor per tal que continuï viu en el present. Per acabar, voldria donar les gràcies a en Antoni Mir per haver-nos donat aquesta oportunitat, per haver confiat en nosaltres també, i a l'equip que fa que cada dia puguem ser-hi i puguem avançar, en Marian, en Antoni Moll, en Joan Llinàs, i molt especialment en Tomeu, perquè la veritat és que no imagino un millor company per a aquesta aventura. Moltes gràcies. Uau! Què puc afegir jo ara? Vull dir-vos adéu i bona nit, no? Bé, moltíssimes gràcies. Reiterar, evidentment, l'agraïment per les paraules a la Sofia, l'agraïment, evidentment, a totes les persones que han fet possible tot aquest projecte. I bé, ho hem de dir, fa 5 anys ens va caure, jo no sé si... Sí, se me sent? Sí? Tot bé? Fa 5 anys ens va donar aquesta oportunitat, no sé si és un regal de la vida o del destí, no sé ben bé com dir-ho, però fer feina en llibres, ser editors, no? I va ser un repte que he de dir que vàrem assumir amb moltíssima il·lusió, per una banda, però també amb aquesta responsabilitat cap a un llegat històric. Vull dir, nosaltres teníem un respecte reverencial cap a tota aquesta història editorial, cap a tot allò que rodeja el segell Moll, i tots els seus valors, per descomptat que sí. Però també jo crec que en la Sofia sempre hem tingut clar que a vegades es vol una sana ambició per intentar transformar les coses i poder-les dur a un nou nivell. Si vos en recordeu, perquè algunes cares sí que he vist, fa 5 anys ens vam juntar allà en el Gran Hotel per presentar públicament aquest projecte. I clar, en aquests moments podíem parlar d'aspiracions, de desitjos, d'objectius, d'idees, però avui la veritat és que ho poden fer des dels fets, d'acord? Han estat 5 anys de molta de feina, de grans aventures, ho he dit. Abans el professor Grimal parlava que ell se va passar pipa en els temes recollint les rondalles. Nosaltres també hem gaudit moltíssim d'aquest procés, ens ha enriquit molt, però també
a l'hora de parlar de fets concrets, podríem dir que hem treballat intensivament en la creació de nous públics lectors. Això era fonamental, no? Crear estratègies de dinamització per afavorir la lectura entre l'actual societat, que falta mos fa, per descomptat que sí. Una cosa també que d'alguna forma era important remarcar era aquesta responsabilitat de tenir col·leccions històriques que nosaltres, per descomptat, volen que continuïn vives amb una nova imatge, amb nous títols, nous autors i noves temàtiques. Hem intentat, també en aquests 5 anys, que el projecte que representam avui sigui cada vegada més obert, més inclusiu i, sobretot, generi també aquesta idea de cohesió entre les diferents illes, afavorint, evidentment, aquesta participació d'autors i creadors de Menorca a les Pitiüses. Jo crec que també, no vull estendre massa, perquè si vos he de resumir aquests 5 anys, mare de Déu, no aniríem ni a sopar, però sí que vos diré que també hem treballat molt per una projecció pública de la nostra cultura, i això també passa en part per aquesta primera política, podríem dir, de traduccions, de primeres traduccions en el català, que d'una banda han contribuït a enriquir aquest gran catàleg, però també d'alguna forma a universalitzar la llengua, la nostra llengua, la catalana. Si tot això ha estat possible, i ja no m'ho vull estendre més, ha estat gràcies, evidentment, a una grandíssima feina en equip i moltíssimes persones que han intervingut en aquests diferents processos. Evidentment, Antoni Mir, per l'oportunitat que ens ha donat, a tots aquests treballadors històrics de l'editorial Moll que ens han ensenyat moltíssim, Joan Llinàs, Toni Moll aquí davant, na Susana també, vull dir, tots ens hem emprès. Aquest nou equip, evidentment, ens acompanya Sofia Moisès, però també en Marian Pons, en Josep Ramon Santiago, evidentment, la participació d'en Xisco Roger, en Albert, que també ens ha fet un gran logotip commemoratiu i que s'ha de posar en valor, però també és gràcies a les biblioteques, a les escoles, als clubs de lectura, a les llibreries, a la comunitat de lectors i especialment a totes les persones que escriuen i que d'alguna forma dipositen la confiança en nosaltres. Per tant, moltíssimes gràcies. Jo crec que sí que ja oficialment podem dir que anem a començar aquest camí cap als 100 anys. I moltes gràcies i bona nit. Sense escriptors, un editorial no seria res. Un editorial no deixa de ser fruit d'un pacte entre l'ofici d'editor i l'ofici d'escriptor. Per representar els escriptors i parlar en nom seu era fonamental una autoritat com la de la persona que us presentaré a continuació. Filòleg, traductor i professor associat a la UIB, ha traduït de l'anglès autors com Francis Caron o el mateix Robert Graves. Amb tots vostès, Eduard Mollà. Moltes gràcies, benvolgudes, benvolguts. M'havia preparat qualque cosa, però trobo que això s'ha de fer del cor i ho farem del cor, o sigui que tinc 3 minuts i ho podem quadrar. Sent el pes del llegat, perquè 90 anys per un jovenel com jo és pesat. Representa les escriptores i els escriptors que han passat per la Moll, però sé que els titans sou allà. Jo me sent com l'home que mira pels crulls del paradís o de l'Olimp i sé que sou allà. I vos vull agrair com a lector primer i després com a traductor, i vos explic. Com a lector m'heu acompanyat escriptores i escriptors de la Moll d'ençà que era petit. El meu paisatge s'ha colpit, s'ha format a partir de les vostres paraules. Des de petit, en la plec de les rondalles, amb els ocells d'en Maiol, en les plantes d'en Bonner, en la màgia de les rondalles. Ha creat una geopoètica de la meva percepció que jo mir a partir d'aquestes paraules, a partir d'aquestes paraules que jo vaig llegir de petit. Això li vull agrair a la Moll perquè crec que ha colpit, ha format les mirades de milers de lectors i de milers de joves. I a partir d'aquí jo crec que això és un tresor i un llegat que té molt, molt de preu. A partir, quan venia cap aquí en la bicicleta, he passat per davant de l'estàtua d'en Llull. I jo pensava, què pensaria en Ramon? Què pensaria l'il·luminat
de que encara el llegeixen al segle XXI. I em va vengut en el cap el llibre d'Amic i Amat, no? I m'he imaginat l'amic que li deia: Amat, tens amor? I l'Amat li diu: tenc en Blai Bonat. Amat, tens fantasia, tens màgia? I l'Amat li diu: tens la plec de les rondalles. Amat, tens pulsió de vida i de mort? Tenc Antònia Vicenç. Amat, com puc arribar en aquest món màgic, arrelat? I l'Amat li diu: escolta'm bé, foi, si vols arribar aquí, has de passar per la moll. Això és. Ara vos vull parlar com a traductor, perquè és cert que com a traductor davant dels titans un se sent petit. Però d'una altra manera, un traductor també és un mèdium que xerma els morts. És un cirurgià que du els morts a través dels mots al món dels vius. I per jo això és màgia. Podríem haver estudiat medicina, però crec que estudiar traducció, fer feina a la filologia, és la vertadera connexió a la immortalitat. Això és màgia. Vull dir i vull agrair a la nova editorial Moll, que esteu tots aquí preciosos però no vos veig, aquesta genètica, que hagueu agafat aquesta genètica audaç, aquesta genètica valenta i aquesta genètica agosarada. Perquè quan en Xes Moll me contava jo la història de les fitxes a casa seva, a la cuina, a la taula, any rere any, quan anaven organitzant lletra per lletra, paraula per paraula, això me semblava una feina titànica. I aquesta feina no podria acabar. Aleshores, com a traductor, com a amant de les lletres, com a representant de les escriptores i els escriptors, vos estic molt agraït. Seguiu amb aquesta embronzida, molta sang i endavant. Moltes gràcies. Ho duc, ho reciclaré. Les entitats i empreses no són res sense la gent que hi ha darrere. Com deia ara Eduard, lectors, escriptors, socis, col·laboradors i treballadors, però tampoc ho són sense la gent que hi ha al capdavant. Per cloure l'acte de commemoració dels 90 anys de l'editorial Moll, demanam la presència a l'escenari d'una de les persones que feren i fan possible la continuïtat de l'aventura editorial d'un filòleg, Antoni Mir Fullana. Quan vaig sentir, vivia a Barcelona, que l'editorial Moll estava en perill, vaig anar a veure en Xes Moll. I recordo en aquell magatzem, que després se va tancar, que li vaig venir a dir: Xesc, jo no puc estimar tant l'editorial Moll com tu, però me l'estim. I t'ajudaré a trobar una solució de continuïtat. O m'imaginava que arribaríem aquí. El que no volia de cap manera era que allò s'acabés. Que aquesta part de la nostra vida que ens ha descrit Eduard Mollà morís per sempre. Això de cap manera. Va ser quan vaig anar a cercar a Francesc Homs, l'heu sentit en el començament. Què vos ha arribat d'en Francesc Homs amb aquestes paraules, amb aquestes imatges? Què sentíeu? Perquè jo ho tenc claríssim. Aquest home estima Mallorca amb el cor i cada cèl·lula del seu cos. Prou feines tenia com per dedicar hores a ajudar a que l'editorial Moll continués la seva vida, la seva trajectòria, la seva navegació. Un home tan ocupat, que ha tingut un paper tan important en la política,
que està dalt de tot, que té 1000 feines, i doncs sí, les va deixar i va dedicar hores a cercar una solució viable per a aquesta editorial. Temps després, en Francesc Homs s'estima Mallorca, com ha dit, perquè va viure aquí. Però no tothom que viu aquí s'estima Mallorca. En Francesc Homs s'estima la Mallorca de veritat, la Mallorca amb identitat, la Mallorca orgullosa de si mateixa, la Mallorca que està confiada en el futur, la Mallorca que un Alcover i un Moll volien que perduràs. En Francesc Homs, com vos diria, quan li vaig demanar que encapçalés la institució Moll com a president, em va dir, però Toni, això ho ha de fer un mallorquí. I jo estava acompanyat del meu fill, érem en el seu despatx, i li vaig dir, Xesc, que tu ets més mallorquí que molt de nosaltres. Ets molt mallorquí, t'estimes la nostra terra, ho faràs fantàsticament bé, com així va ser. Amb en Francesc Homs vàrem cercar una solució per l'editorial. No cercàvem l'editors, no cercàvem posar-nos en el capdavant. Volien que qualcú compràs l'editorial. Vàrem entrevistar-nos amb el director general del grup Planeta, en el seu despatx, que per cert era castellonenc i tenia el diccionari a l'estanteria del seu despatx, el diccionari català-valencià balear. Ens vàrem entrevistar amb tot el Consell d'Administració del grup Enciclopèdia Catalana. I cada vegada ens deien que no podien, que no els interessava. I vos he de confessar una cosa. Secretament, m'ho alegrava. M'ho alegrava. Perquè en el que veiem Moll van fer el diccionari i l'editorial des de Mallorca, des de les Balears. I varen fer, de moment, a part de la llengua en si mateixa, la més gran aportació que han fet aquestes illes en el conjunt de la cultura i de la llengua catalanes. Aquesta editorial Moll que continuava havia de tenir la seu oficial i els seus despatxos i els seus equips i la seva energia i la seva força a Mallorca, a Palma, en col·laboració estreta amb les altres illes estimades. Per tant, aquell fracàs de les feines que fèrem, en el final varen dir, bé, veurem què feim. I va ser quan vàrem cercar persones que posàssim entre tots el capital necessari per comprar els actius de l'editorial. He de dir que el dia que vàrem pagar a l'administrador concursal amb un xec, el dia següent el compte corrent estava a zero. Literalment. Per tant, varen continuar cercant amics i coneguts i persones que s'estimen llengua i cultura a Mallorca i varen mirar de poder pagar els primers mesos d'un magatzem que conserva els 350.000 volums que l'editorial ha publicat des de l'any 1934, perquè l'editorial Moll no en va tirar cap i nosaltres tampoc. Per tant, vàrem aconseguir la primera fita, que era constituir la institució. Això me permet dir una cosa que també considero rellevant. Per què una associació? I aquí he d'afirmar i compartir amb vosaltres que cada decisió que hem pres només ha tingut un únic objectiu estratègic. Una sola finalitat constant. Era la permanència al llarg de diverses generacions. Això ho hem fet per nosaltres? Sí. Aquesta generació ha volgut salvar l'editorial Moll. Ho ha fet per una generació? No, de cap manera. I vàrem pensar que crear una associació, una institució, en la missió de protegir el diccionari, de protegir l'editorial, d'acompanyar els equips editors, de protegir les rondalles, de protegir el cançoner, de protegir els 1000 títols, això hauria de fer una associació de llarga durada. Quan en Francesc Moll va proposar un canvi a la presidència, l'argument, Carles, ho recordaràs, era les associacions i les institucions que duren el temps són les que s'aconsegueixen renovar els seus lideratges. En Carles, persona il·lustre, que com en Francesc de Borja Moll
altres feines té que dedicar les seves energies i el seu temps a la casa. Home ocupadíssim, està a tot, quan no és a l'Algués, en el Rosselló, i quan no és a París, en fi. Té mil coses en marxa i t'agraïm profundament, Carles, que extraordinari coneixedor d'aquesta terra, dels autors d'aquí i del Alcover i en Moll en concret, hagis volgut dedicar aquests anys i el teu temps a ajudar-nos a tirar endavant aquest projecte. També és una decisió de llarga durada perquè d'aquí un parell de generacions perduri aquesta editorial, constituir l'empresa. Perquè així una empresa també té una part de capital, competeix en el mercat i ens obliga a ser millors cada dia. Ens obliga a editar millor, a cercar nous públics, a cercar nous lectors, a ser competitius en relació amb els altres i volem, com han explicat molt bé na Sofia i en Tomeu, volen ser millors. Volen ser millors. Des de valorar i reconèixer l'extraordinària qualitat de les indústries editorials culturals de la nostra terra. Però volen ser competitius. També és una decisió, pensant en el futur, de proposar en Tomeu i na Sofia i altres persones, per ells dos com a lideratge de la nova editorial, en el capdavant, 30 anys com a mínim més joves que nosaltres, i també és una aposta conscientment de futur. Nosaltres creiem que han triat bé. Quan vos toqui a vosaltres cercar la continuïtat, segur que trobareu les persones que interpretin com gestionar aquesta editorial. Acabaré. Hem fet cada decisió, deia, perquè això duri un parell de generacions. Perquè ens importa només l'editorial? Perquè ens importa només el diccionari? No. No. Volen que l'editorial Moll i el diccionari perdurin i siguin vius perquè contribueixen a una Mallorca més conscient, a una llengua i una cultura més fortes. Volem una editorial forta, potent, útil en els lectors i la societat, perquè això és bo per la nostra llengua i la nostra cultura. Perquè en el final, des del primer en el darrer de tots nosaltres, el que més ens importa és que d'aquí un parell de generacions la llengua catalana a Mallorca sigui viva i potent. Això és el més important. Si l'editorial i el diccionari ajuden en això, i jo crec que ho fan, aquesta és la motivació principal de dedicar aquests esforços i aquestes energies. No voldria acabar sense citar un parell de persones. En Joan Llinàs i Antoni Moll, com han estat citats, formen part de la història d'aquesta editorial i ens han ajudat. Han fet molt de desbarats, però n'hauríem fet molt bé sense en Joan Llinàs i Antoni Moll. I bé, Susana, estan feliços que t'incorporis a la casa, estan feliços. Marian Pons, que va deixar una entitat bancària per viure més senzillament, simplificar la vida. No sé si vares decidir bé en venir en aquesta casa, però en tot cas estan feliços de que formis part del nostre equip. Bé, res més. Preparam, com ha dit en Tomeu, el centenari i volem que aquesta editorial tingui llarguíssima vida perquè volem per Mallorca un futur meravellós, conscient i orgullós de si mateixa. Moltes gràcies, molt d'anys i gràcies per venir en aquest acte. Encantat. Gràcies. Bé, idò, estem arribant al final. Ja sabeu que aquí ens ho prenem molt en sèrio, això de tancar un acte bé, d'una manera digna. Així que ara que el més delicat, com deia, de qualsevol història i qualsevol acte és el final, sabíem que aquesta panoràmica de 90 anys de l'editorial Moll l'havia de cloure una veu que recull la tradició atàvica de Mallorca i la projecta des de la modernitat més radical. Rebem amb un fort aplaudiment, ara sí, a Amà Grimalt. Si arrib
A Sabell, si arriba a Sabell, em deixaré créixer la barba tot el que vulgui. Si arriba a Sabell, si arriba a Sabell, una malaltia pot ser mortal, persistent serà la meva amiga. Un vell càncer, un vell càncer, dic jo. Dins la boca potser m'haurà crescut talment una gardènia, potser m'haurà crescut talment una gardènia i per haver parlat massa. I aleshores potser també passi el rosari i tingui unes lamentables ganes de parlar de gladiols i de donar definitius consells carregats d'experiència. Però el més probable és que camini acalat sota el pas de records d'amics meus ajusticiats. És que camini acalat sota el pas de records d'amics meus ajusticiats, suïcidats, desapareguts, fronteres enllà. Qui sap on? Si jo a Sabell. Moltes gràcies. Moltes gràcies per convidar-me avui per concloure aquest acte. Faré 4 cançonetes, ja n'he fet una, per tant en faré 3 més, i totes com que amb un sentit, com una connotació que me recorda la nostàlgia del passat, de les coses bones que varen passar, com el punt del present, d'allò que allà on ens trobam, però també amb una mirada oberta cap en el futur. He volgut començar amb un poema d'en Miquel Bouzá, poeta felanitxer, com jo, que sempre m'agrada molt citar i cantar, i amb aquest Si arriba a Sabell, llarga vida l'editorial Moll, que arribi fins a on hagi d'arribar. I això, faré un seguit més de cançons nostàlgiques, però també que deixen la porta oberta. Les coses no s'acaben quan tu te penses. Les coses no s'acaben quan tu te penses. Les coses no s'acaben quan tu te penses.
s'acaben quan tu te penses, no s'acaben quan tu no s'acaben quan tu te penses, no s'acaben quan tu te penses, quan tu te penses, quan tu te Moltes gràcies. Tinc una capa d'enyorança, la meva vida ja avança. Tinc un amant, però tu me faltes. Tinc un amant, però tu me faltes. Com te vull jo estimar? Si no vull ni plorar. I ara que tot lo dolent ja ha passat, tu te'n vas, me deixes amb tota l'alegria. Tu te'n vas, me deixes amb tota l'alegria. Tinc una capa d'enyorança, la meva vida ja avança. Tinc un amant i tu. Moltes gràcies. Moltes gràcies, de veres, a l'Editorial Moll per haver-me convidat per concloure aquest acte. Crec que és una fita prou important a la història de les lletres catalanes i com que nosaltres, els artistes, ens nutrim d'això, de les lletres per poder fer cançons,
per favor, que segueixi existint per poder seguir teixint, perquè és molt important, sobretot en la nostra llengua. Així que moltíssimes gràcies per haver-me convidat. Acabaré amb una cançó que se diu Espurnes i coralls. S'omple una ànima d'espurnes i coralls mentre et s'apaga. S'omple una ànima d'espurnes i coralls mentre et s'apaga. Mo mare, jo voldria una ànima. Mo mare, jo voldria una ànima que t'atravessàs, que t'atravessàs, que t'atravessàs, que t'atravessàs la pell. S'omple una ànima d'espurnes i coralls. S'omple una ànima d'espurnes i coralls. S'omple una ànima. S'omple una ànima. Mo mare, jo voldria mo mare, jo voldria mo mare, jo voldria mo mare, jo voldria una ànima que t'ha travessat la pell. Moltes gràcies. Arribam al final. Demanem la presència a l'escenari d'entitats i institucions. Vos aniré cridant i, si trobeu, ara esperarem que acabin de llevar aquests dos cables de la mà, que ara els trauran d'aquí, però jo crec que podeu començar a pujar perquè sou una tracalada de gent impressionant. O sigui que demanem la presència de Llorenç Perelló, en representació del govern, de Pere Ferrer, director insular d'Artesania del Consell de Mallorca, Ricard Urgell, director de l'Arxiu del Regne de Mallorca, supos, Maribel Ripoll, directora del Departament de Filologia Catalana de la UIB, Maria del Mar Benrell, subdirectora del Departament de Filologia Catalana de la UIB. Vos podeu anar posant cap aquí. Ai, passau per darrere jo, sí, gràcies. Pere Ollers, president d'ARCA, Antoni Llebrés, president de l'Obra Cultural Balear, Josep Antoni Cifre, president de Caixa Colònia, Juan José Caldes, responsable de Relacions Institucionals de Caixa Colònia, Gracià Sánchez, president dels editors de les Illes Balears, Jaume Lledó, president de l'associació El Mirall, Carles Duarte, president de la institució Francesc de Borja Moll, i Maria Pilar Pareo, secretària de l'Institut Francesc de Borja Moll. Crec que no m'he deixat absolutament a ningú. I també demanàvem als escriptors que hi siguin de la casa que pugin per fer la foto i fins... I tots els de l'editorial Moll, clarament. No vos he cridat.
Jo me diuen has de seguir un guió i no estava en el guió i ja m'he despistat. Per favor, tothom de l'editorial que pugi cap aquí. Gabriel Bibiloni, Assumpta Mascaró, Antoni Vidal, Ferrando, Tomeu Canyelles, Maria Clapés, Eduard Mollà, Francisc Caniell, Cèlia Riba, Mateu Morro i Nina. Guillem Graves, per favor.